Què passa? En Meishingal ha destruït un tros de la catapulta. Merda. I què? Podem tirar endavant la prova? Estem avaluant la situació. De moment agafa el desviament S, d'acord? D'acord. Tu has passat bé destruint els androides? Què? Que ets de l'equip d'en Meishingal, també? Què dius? Sóc molt superior a en Meishingal. Sóc el millor tecnòleg del món. Diu que és superior a mi? Vaja, no ets gaire modest per això. Et faré una demostració del meu poder! Oh, no, la catapulta del senyor Miyazaki! Ara sabràs qui sóc jo! S'han fusionat! Com pot ser, això? Mirai, no t'hi enfrontis! Què? Armadura impenetrable amb control inercial i una pseudomolècula. Que no ho veus? És en Moldiver, Mirai! Esclar! Torna aquí! Vaja, és un plom, aquest. Fins on et penses que podràs fugir? Ja ho veuràs. Prepara't! Ona molecular! Com et trobes? Et fa mal, oi? Això és poder. Tu! No m'he rendit pas encara. Vols dir que no? Però si fas pena, mira com vas. Què? La meva ona molecular ha desintegrat el teu programa de defensa externa. Professor Amagi, tenim l'informe de les destrosses produïdes a la catapulta. Pot continuar l'experiment? No, segons l'informe... No? Per què no? La catapulta ha quedat malmesa en 4 punts. Ha quedat destruïda en trossos molt petits. En aquestes... Ja n'hi ha prou. Amagi. Anul·leu la prova! Conduïu el Sakigake per una ruta segura! D'acord, el portarem a un punt segur. Ei, un moment, què passa? Professor, els controls no responen. I la ruta de reserva no és operativa. Que us enredeu, ara! Coro, que em sents? Abandona la nau immediatament! No em demani això, senyor. Deixi'm arribar fins al final. No ho entens, la catapulta no podrà suportar la pressió. Si augmento la velocitat de propulsió, estic segur que ho aconseguiré. No te'n sortiràs! El sistema de navegació dimensional encara no està a punt. Ja ho sé. Les probabilitats d'èxit són només del 10%, oi? Ho provaré igualment. Perquè és el somni de la meva vida.
Reconeix que t'he guanyat. Creu-t'ho! És igual, queda molt poc perquè se t'acabin els 666 segons. Però tu estàs igual que jo, no? Jo no tinc límit de temps. Un tecnòleg com cal no es pot permetre aquests errors. Els artefactes defectuosos com el Sakigake o com la teva unitat mol són un anacronisme insultant avui dia. Hem superat el punt Aokigahara. El Sakigake! El destruiré! Màquina defectuosa! L'acceleració és del 200%. 15 segons pel punt X. No permetré que facis el ridícul. Ona molecular! Què és això? El Sakigake està a punt de superar el punt X. Endavant! Ara! Ho ha aconseguit sense cap consell. Impressionant! L'idiota ho ha aconseguit. És impossible volar només amb la força de voluntat. Trobo que has lluitat molt bé per ser noia, Mirai. Senyor Misaki, el meu heroi. Separació del propulsor finalitzada. El coet nuclear funciona. Professor, la resta ja és cosa seva i del seu programa, d'acord? Comproveu la programació de la ruta, sisplau. Sí, senyor. Misaki, per culpa teva m'he d'arriscar amb només un 10% de probabilitats d'èxit. Després de superar la gravetat terrestre, haurà de superar la de Mercuri. I per accelerar la velocitat de la llum, utilitzarà la gravetat del Sol com a catapulta. No! La planta d'energia solar número 2 és en la mateixa òrbita. Què? No pot ser. Modifiqueu el programa de ruta. El motor de suport alternatiu ha quedat destruït. Queden molt pocs segons per l'impacte. Merda. Mirai, on t'has ficat? Va, espavila't! Vinga! Mirai, està bé! Contesta'm! Mirai! Mirai! Hiroshi! On és el senyor Misaki? Germanes, descanseu en pau. Jo m'encarregaré de fer realitat el somni del professor. Encara tens l'altra meitat, oi? Sí, Fes-la servir per transformar-te. però escolta, si em transformo jo, què li passarà a ell? L'he d'anar a ajudar, Hiroshi. Pensa en alguna altra solució. D'acord, si anules l'últim limitador, potser tindràs una altra oportunitat.
Perfecte! Però escolta'm bé, no podràs saber quan s'acabarà la transformació i podries anar a parar a una altra dimensió o quedar desintegrada completament. Que no hi toques? Gràcies, Hiroshi. És la meva última transformació. No me'n penediré. Això si vius per poder-te'n penedir. Plega així que vegis que hi ha perill, em sents? Un objecte s'acosta al Sakigake a gran velocitat i arribarà d'aquí a 20 segons. Serà la Mirai? És l'altre Moldaíbar! Merda, ha fet punyetes. S'ha acabat. No he tingut sort. La unitat mal funciona. Què es veu en el monitor de seguiment, Mirai Hiroshi? s'acosta l'altre Moldaíbar. Mira de protegir en Misaki. No et preocupis. Tranquil. El protegiré d'aquella cosa. És la Mirai. Perdoni, li volia dir que les possibilitats d'èxit són només del 10%. Si li passa alguna cosa, jo no sé què faria, de debò. Tingui, és un amulet de la sort. D'això... jo volia... És que, senyor Misaki, escolti, és que jo... Què passa? Res. Tranquil, no passa res. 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 O sigui, que era aquest el secret. Què ha estat, això? Quin trasto tan primitiu. Me'n faig creus que hagis arribat tan lluny. No l'esgavellis més. I el portaré jo cap a la terra. No, gràcies. Vaig jurar solemnement que portaria a terme aquest projecte fins al final. Mira que n'ets de cabut. Però ja veuràs com et faig canviar d'opinió ràpidament. No t'ho creguis. Ets tu el cabut. En Moldaíbar. Mirai. Te'n penediràs d'haver subestimat els meus poders, noi. Més et penediràs tu de no saber distingir entre la perfecció i la imperfecció. 40 segons per topar contra la planta d'energia. No es pot esquivar. Què fas, Moldaíbar? Per què diantre ho fas, això? Per què t'hi jugues la pell? Recorda que només et pots transformar durant 666 segons. No n'has de fer res de les meves transformacions. Procura per tu. I no em facis perdre més temps xerrant. Com vol que lluiti si no em puc acostar més? No ha après la lliçó? Si ara li llanço una ona molecular la vida de la Mirai. No puc perdre. Pel bé del senyor Misaki no em puc deixar derrotar. No em rendiré! Ho aconseguiré per tu! Si aconsegueixo la perfecció del 100%, em podré transformar un altre cop. No he de tenir por de jugar-m'ho tot en una sola carta. La meva vida haurà servit per alguna cosa. Això supera els paràmetres de la seva unitat. Endavant! Això és una fusió de les barreres dimensionals. No. Sí, perfecte. Ara ho entenc. Els Moldaívars poden travessar les seves barreres dimensionals quan es toquen. Escolta, Mirai, aquest Moldaívar deu portar una unitat de poder superior. Li has de prendre com sigui. Molt bé! Ja la tinc! Aquesta és per tu. T'hauria de quedar una estona encara, però vol més que te'n tornis a la Terra abans no se t'acabi el temps. Què coi? Ja estic preparada per ajudar-te. Mirai! Digues, Hiroshi.
L'òrbita de la planta d'energia solar intercepta la ruta del Sakigake. Què? Falta molt poc perquè el Sakigake hi topi. Afanya't, has d'impedir la catàstrofe, em sents? 10 segons per l'impacte contra la planta número 2. Què? S'acosta un altre objecte a la planta d'energia. Isabel? Que te'n sortiries, guapo. Missió completa. Però a partir d'ara m'ocuparé de la meva missió. Oh, no! Isabel, no! Moldiver, se t'ha acabat jugar l'heroi de la justícia. Prou, deixa-ho córrer, Isabel! És un assumpte personal, pare. Moldiver! És ràpida! He estudiat totes les teves tècniques d'atac. Tens una gran potència física, però cap humà no és capaç de derrotar-me. No podràs igualar mai els reflexos d'un androide. La teva velocitat és tan ridícula com desesperada la teva missió, Moldiver. El Sakigake entrarà aviat en la catapulta gravitacional del Sol. 330 segons per la ignició dels coets de protons. Pressa, Mirai, no et queda gaire temps. Moldiver! Cap obstacle en la ruta del Sakigake. 200 segons per la ignició dels coets de protons. Mirai! Acabem d'una vegada aquesta situació tan absurda. Què te'n sembla? Oh, no! Ja s'acaba el temps! Sí, i ara posaré fi a la teva existència. Què dius? Et penses que em faràs mal amb això? I és clar, aquesta espasa està feta de la mateixa substància que cobreix la teva superfície externa. També pot travessar-ho tot. O sigui que prepara't per morir, assassina de les meves germanes. Ei, què te'n sembla, això? No m'has fet gens de mal. No pot ser. El meu germà és molt més intel·ligent que el professor Meishingal. L'ha tornat a superar. Jo sóc l'obra mestra de la intel·ligència del professor Meishingal. La Isabel. La meva perfecció és testimoni de la seva superioritat i la teva destrucció en serà la prova. El pas que anem perdré perquè se m'acabarà el temps. Isabel, acabem el combat d'una vegada. Però allà baix. O bé morim totes dues, o bé una de nosaltres serà la vencedora. Què me'n dius? Tu decideixes. D'acord. Passi,
Mirai, em sents? No ho facis! El temps de la teva unitat s'ha esgotat. No te la juguis. Si superes el límit, la barrera dimensional podria esclatar en qualsevol moment. Ho he de fer. Si no li dono la unitat, el senyor Misaki, en Kaoru morirà. Mirai, deixa-ho! No! Em sents? Moldiver! Si t'has de sacrificar per mi, no vull continuar. Abandono, renuncio a tot. Sense tu, el meu somni no existeix. La resposta al meu somni eres tu, Mirai. T'estimo. Recorda'm, amor meu. Isabel! En Moldiver no resistirà la calor del sol, oi, germana? Ignició dels coets de protons d'aquí exactament a 120 segons. Comença el vol dimensional. Molt bé. Professor, hem perdut contacte amb el pilot. Què dius ara? Misaki, em sents? Si em sents, contesta'm, sisplau, Misaki. Misaki, respon, Misaki. Si no m'hagués enredat en aquest coi de projecte. Perdona'm, Mirai. Cent segons per la ignició dels coets de protons. Comença el compte enrere. Misaki. Ah? Un objecte incandescent desconegut s'acosta al Sakigake. Què passa? Mira, alertes. Què és això? Això és per tu. Somniador meu. T'ho tornaré. T'ho prometo, Mirai. Estaré amb tu. Sistema dimensional activat. El Sakigake està entrant al subespai. Bé, al final se n'ha sortit. Si jo hagués actuat amb més fermesa. Tranquil, professor. Tu vols ara? En Misaki va acompanyat d'en Moldiver. Això vol dir que tornarà sa i estalvi. Ai, però qui redimonis pot haver creat això? Que s'avança a totes les meves teories. No n'hi ha, per tant, jo... Gràcies, Moldiver. Gràcies. Gràcies per tota l'ajuda que m'has ofert. Amor meu, t'esperaré fins que tornis. Perdó. Mentrestant us explicaré el que va passar.
gràcies, senyoreta. Aquest per tu. I aquest per tu. Centre hawaià, Miss Torre de Kyoto, Miss Malabarisme... Res, tu. Quins títols més avorrits. Per què no em penses donar un cop de mà, maca? No, és per com vaig poder agafar aquest pal de feina. Què? Ja la vols deixar per presentar-te a un altre concurs? Ei, tu, què fas? La Mao i jo hem tornat a la normalitat. A barallar-nos, esclar. Tinc tot el cos adolorit. No hi penso tornar mai més al sol. Però tens un to de pell molt maco. T'estimaries més torrar-te amb la lava volcànica, Professor, m'agradaria que em deixés les cames més primes. I a mi m'agradaria que em fes un pit més atractiu, professor. A mi 6 centímetres menys de cintura. Vigili, professor, que em fa mal. Prou, n'estic fins al capdamunt de tantes queixes. I parlant del professor Meixical, no se li ha vist gaire el pèl últimament. Segur que n'està preparant una de sonada. I a més, ens hem quedat amb les ganes de saber qui era el tercer Moldiver. No sé pas qui pot ser. Quin geni de ment pot haver perfeccionat una arma tan perillosa? Genial! En Moldiver no és cap joguina. He perfeccionat la ruta del circuit del cremador. Aquest Moldiver serà el més poderós de tots! Mentrestant, el sonat del meu germà es dedica... En fi, faci el que faci, segur que tots n'acabarem rebent les conseqüències. Eficàcia màxima! L'unitat molt perfecta! Sèrie 2! En fi, diuen que en Moldiver continua sent imparable.